El president Montilla ha destacat l'alt nivell sanitari de Catalunya en la inauguració de l'Hospital Moisès Broggi, un centre que donarà servei a una població de pràcticament 350.000 persones. El govern ha invertit 120 milions d'euros en la construcció de l'hospital, el primer d'aquest nivell a tot Catalunya que neix des de zero. El govern de Catalunya està actuant a tot el país. Avui estem aquí, en aquesta comarca del Baix Llobregat. Aquest any 2010 hi haurà una inversió de més de 320 milions d'euros en actuacions de tot tipus, en infraestructures i en equipaments, fonamentalment, especialment per atendre les necessitats de l'educació, de la salut i dels serveis socials, de manera molt especial. El nou Hospital de Sant Joan d'Espí, on treballaran 600 professionals, compta, entre altres serveis, amb 310 llits convencionals, una àrea quirúrgica amb 12 sales d'operacions i 24 places de cirurgia major ambulatòria. Uns serveis que permetran reduir les llistes d'espera quirúrgiques i el temps d'espera per a les visites de consultes externes. L'Hospital Broggi és un pas més cap a la descentralització dels serveis assistencials de la sanitat pública, una aposta clara del govern per una sanitat més propera i de qualitat.